Ella tenía una rosa de paper, un paper de diari, un diari groc del ter. Ella volia una rosa i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passaren hivern i estiu, la primavera també passa la tardor, dies de pluja i de vent. I ella tenia una rosa de paper, va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però al carrer on vivia, però i el poble triste, les veus del poble es passaven una rosa de paper. I circulava la rosa, però molt secretament, i demà i mà s'hi passava una rosa de paper. I un dia d'aquells dies vam anar a l'Ajuntament que fos cremada la rosa perquè allò no estava bé. Varen regirar les cases, la rosa no aparegué, va haver interrogatoris, ningú no en sabia res. Però com una consigna circula secretament, demà i per tot el poble una rosa de paper. El poble creia la rosa i ningú no va saber que tenia aquella rosa, una rosa de paper. Ella tenia una rosa de paper, un paper vell de diari, un diari groc del